Hola, amics. Colors de Ponent és un espai de trobada per a persones i familiars de gais, lesbianes, transsexuals, bisexuals, intersexuals de Lleida. I avui parlem amb la seva presidenta, Sandra Castro. I després d'escoltar el consell habitual de la setmana, tenim el plaer de compartir la tertúlia. Es pot aconseguir tenir millor salut amb el poder de la ment? Amb els nostres convidats de ASPID, de la Fundació Renal Jaume Arnó i de l'Associació Antisida. Què us sembla? Som-hi? Colors de Ponent, un col·lectiu de gais, lesbianes, transsexuals, bisexuals, intersexuals i els seus familiars. Entitat de Lleida. Hola, Sandra. Hola, bon dia. Sandra Castro, presidenta de l'Associació Colors de Ponent. Sí. Moltes gràcies per vindre avui amb aquesta entrevista que ens resoldrà, segur, però molts dubtes que a vegades no ens atrevim a preguntar. Perquè, començant per lesbiana, gay, sabem més o menys que és atracció entre dona-dona, home-home, transsexual és quan la identitat del gènere no correspon, no coincideix amb la identitat sexual. Bisexual és l'atracció romàntica entre els dos sexes, no? Exacte, cap als dos. I el dubte que jo quan ho he preguntat a gent de peu hi ha amb tothom és que és intersexual. Clar, buscant, veus que és una qüestió, o penses que és una qüestió només genètica? És una mica més complex. Els intersexuals són els grans desconeguts del col·lectiu LGTBIQ, que nosaltres li afegim a més una Q. I són aquelles persones que tenen atributs genètics, físics o biològics, o dels tres elements, propis dels dos sexes. Es pot dir una malformació, per exemple, genètica o no? No, no estaríem parlant d'una malformació genètica. Perquè que tingui, per exemple, és una variable. Una vulva o mitja vulva i mig penis? Normalment són persones, a dir, hi ha diferents configuracions. El sexe ve definit per cinc elements, que són els cromosomes, les hormones, els genitals externs, les gònades i les cèl·lules. Però quan neix una criatura se la designa amb un sexe o amb un altre en funció dels genitals. En realitat, el que vull dir és que aquests cinc elements hi ha diferents variants, possibles configuracions, sí. D'acord? Totes les configuracions que s'escapen d'un mateix, és a dir, de la coincidència amb un mateix sexe, entrarien en el que és la categoria intersexual. Amb la qual cosa, de persones intersexuals n'hi ha, moltes vegades no es coneix fins que són adultes, però quan són petits, quan neixen, i en funció de la grandària del seu penis, de si és acceptable per ser un nen, o si tenen un clítoris massa gran per ser una nena... Hi ha uns barems. Hi ha uns barems, correcte. Se'ls assigna amb un sexe o amb un altre. Clar, se'ls assigna. S'ha de fer una operació? De fet, la professió mèdica té com a bastant l'obsessió de voler-los assignar amb un d'aquests sexes. No? Què ha passat? Que en menys de dos anys s'han fet una sèrie d'operacions, allò d'assignació de sexe, que després, quan aquella persona ha crescut i s'ha desenvolupat, doncs ha vist que no se sentia identificada amb el sexe que la van assignar al néixer, sinó que se sent de l'altre gènere. No? I això ha comportat molts problemes perquè implica doncs, que aquella persona, per poder ser qui és i qui realment se sent, doncs, ha hagut de passar per un trànsit que, si l'haguessin deixat fins que hagués crescut, doncs no li hagués calgut passar per aquesta experiència. Clar, i saps, per exemple, perquè clar, si abans dels dos anys operen a la criatura no pot opinar encara. A quan calcules que més o menys es podria fer aquesta operació? Quin termini, quin període... En cas que calgués. En cas que calgués. Perquè... No, ho dic perquè, per exemple, tu dius, bueno, doncs a lo millor que li facin als 5 anys, però clar, no. Igual se n'adona com té als 17. No, la construcció de la identitat de gènere és un procés viu que dura molts i molts anys. Vull dir, de fet, hi ha persones que han fet trànsits amb 70 anys. ¿Vale? Però sí que és veritat
que l'etapa infantil és massa prematur fer qualsevol assignació de qualsevol tipus, tant en persones intersexuals com en persones trans, perquè és massa aviat. És a dir, amb l'adolescència hi ha tota una sèrie de canvis evolutius de la persona en què poden passar moltes coses. I després, doncs, quan és adulta també, no? Vull dir, és deixar temps i espai que la persona es vagi trobant i es vagi coneixent. Avui per avui es fan aquestes operacions abans dels 2 anys, no? Es fan, però també hi ha famílies que s'hi han negat, que acostumen a ser considerats els bitxos raros, no? De, però com pot ser, no? Que no vulguis que, no? Que quedi ben definit què és, no? Però vosaltres des del vostre col·lectiu defenseu amb aquestes famílies. Correcte, sí, que sí, sí. Es vulguin esperar. Nosaltres defensem aquesta postura de deixar temps i que sigui la pròpia persona la que decideixi qui és. El que passa és que llavors també pot ser un problema, i aquí t'estic afegint. Sí, sí, sí. Per exemple, la criatura té 5 anys, va al col·legi, la canalla és molt cruel. Com, si no se l'ha operat, si no s'ha designat un sexe, com se la defineix amb aquesta persona? Normalment el que sí que fan les famílies d'entrada, li han de posar un nom. Llavors, una mica, el nom ja condiciona una mica, no? el tracte que reben. Però sí que estan obertes a que, si en el seu desenvolupament doncs se sent de l'altre gènere, doncs faci aquest canvi sense més. I el tema de les operacions no sempre és necessari. És a dir, hi ha persones que si se senten bé amb el seu propi cos no tenen aquesta necessitat. El problema que ens trobem moltes vegades, no? és el clàssic discurs que s'ha fet molt amb el tema trans dels cossos equivocats, que és un discurs que per una banda ha servit perquè a aquestes persones els pogués ser més fàcil accedir a tot el tema de les operacions quirúrgiques, però al mateix temps genera molt malestar, perquè és un discurs que interioritzen. Clar. Vull dir que si el discurs fos el d'acceptació del teu propi cos des que ets petit, se les empoderaria molt més, serien molt més fortes. En un principi podríem pensar, perquè jo buscant dic, algo similar a intersexual és hermafrodita, però ja vaig veure que és una paraula que ara es descarta totalment, ha quedat obsoleta. Correcte. I s'utilitza només per plantes i... Quan hi havia poc coneixement sobre el tema se'ls anomenava així, i ara és el terme hermafrodita s'ha descartat per definir-los. Tu no ets gay, lesbiana... No, jo soc hetero. Tu ets hetero? Soc, sí. El teu cas és amb el teu fill, que amb el Nil, que a partir de 2 anys i pico, comences a notar alguna cosa. Bé, amb 2 anys i mig, bueno, fins als 2 anys i mig era pues, una criatura que, sí, jugava, però no hi havia res especialment que el motivés, no? Fins que va arribar un dia que va descobrir el món de les princeses i li van regalar un vestit de princesa i allà se li va obrir un món, no? Llavors, clar, el veiem superfeliç i molt content. Ell ens va manifestar abans dels 3 anys, a la seva manera, que volia ser una nena. I nosaltres sempre ho hem respectat. Vull dir, ara en té 8, sempre ho hem respectat. La teva primera impressió és sorpresa o com reacciones? Sorprenentment vaig reaccionar d'una manera, és a dir, com que ja veia doncs, aquest joc, lo feliç que estava, cada vegada que es ficava un disfraç, i, bueno, una alegria que no havíem vist abans, la primera vegada que m'ho va manifestar a la seva manera, vaig reaccionar molt, jo crec que amb molta naturalitat. ¿Vale? Després et pares a pensar i vas dir, ostres, no sé com en aquell moment vaig poder reaccionar així, però vaig reaccionar bé. Llavors, després, evidentment, ho vaig parlar amb la meva parella, li vaig comentar. Som conscients que bueno, érem conscients i ho seguim sent, que és petit, que és un nen, vull dir, que ha d'anar construint la seva identitat i que, bueno, perquè pot ser que en un principi li agradin les disfresses de princesa i tot. Sense més. Però no hi hagi res més, clar. Exacte. Vull dir, ell sí que ha manifestat, no?, aquest desig de voler ser una nena, però tampoc sabem si amb el decurs del temps acabarà fent un trànsit o no, perquè fins ara s'ha volgut mantenir doncs, tal com és.
Vosaltres sou una associació molt noveta, ara fa un anyet que esteu. Clar, al teu moment no hi havia una associació aquí a Lleida que et pogués recolzar amb alguna cosa. Et vas sentir aquesta necessitat de buscar alguna entitat, algú que t'aconsellés, que parlés amb tu? Sí, per descomptat. I on ho vas trobar? Doncs vam buscar aquí a Lleida, no vam trobar cap entitat, n'hi havia hagut una, però ja quan hi vam intentar contactar ja no funcionava. I llavors vam haver d'anar a Barcelona, és a dir, vam fer una cerca prèvia a internet, allà vam trobar l'associació de famílies, bueno, l'associació de pares i mares de gais lesbianes, que es diu AMGIL, i d'AMGIL doncs, hi ha un grup de famílies de persones trans. Llavors nosaltres ens vam adreçar a aquest grup, vam parlar amb una mare d'allà, que és una mare que té, bueno, el seu fill ja té 30 anys, a més, és a dir, té un fill trans i una filla lesbiana, amb la qual Clar, això ho té tot a pama. Sí, exacte. Llavors, ell havia viscut tot el procés del seu fill i fa molt temps que està ajudant altres famílies a... Clar, és que el trobat amb una persona que ja ha passat per tot el procés, a vosaltres us ajuda molt. I dona molta seguretat i molta tranquil·litat, perquè és veritat que hi ha associacions que són grups de famílies d'igual a igual que es troben doncs, amb canalla de la mateixa edat, no? I pots fer molt suport entre uns i uns altres, però és necessària la perspectiva aquesta temporal, no? Et dona seguretat perquè si tots fóssim pares i mares de la mateixa edat, pots emprendre un camí, pots emprendre un altre, però no tens els referents, no? De gent amb molta més experiència, que han vist molts casos, que han vist les evolucions diferents, i llavors, bueno, nosaltres, de fet, encara formem part d'aquest grup, estem en contacte permanent. Ara té 8 anys, el Nil. Quan tenia, per exemple, 4, 5 anys, abans parlàvem de els sincerament crítics que són i sincerament cruels que són la canalla, no? Ell s'ha trobat en situacions cruels? Sí, va tenir una època als 5 anys que ho va passar bastant malament, perquè 3-4 anys, bueno, no, de problema no en va tenir cap, però amb 5 anys sí, que vam començar a tenir problemes a l'escola. I llavors nosaltres el que vam fer va ser parlar amb el centre, parlar amb la seva mestra, parlar amb direcció. La veritat és que vam tenir una resposta excel·lent. Vull dir que ja prèviament les mestres, sempre quan havien fet tutoria, sempre ens havien tret el tema. Ens deien, sí, vull dir, vas, vesteix quan va al teatre amb el vestit de Faralaes i la mar de content. Però sí que ho vam parlar, la resposta va ser molt bona i llavors va ser just en aquell moment en què vam buscar el suport d'algú que ens aconsellés, que ens orientés una mica. Perquè com s'aborda aquesta situació en aquell moment amb el Nil? Una cosa és la informació i tot com te puguis orientar tu, però com t'adreces al Nil perquè superi aquelles crítiques que pot rebre de nens? Bueno, la primera premissa és a dir, els pares i mares tenim la necessitat aquesta de protegir, no? Sí. De sobreprotegir. Però la primera premissa és que no sempre estarem allà per sortir a defensar la nostra criatura. Llavors, és superimportant empoderar-lo, ¿vale? Fer-li veure que el problema no el té ell, sinó que el tenen les persones que no l'entenen i no el respecten, perquè ell no està fent res dolent, d'acord? És un procés, costa, perquè sempre tendeixen a culpabilitzar-se. Llavors, la primera és aquesta, no? Fer-li veure de no, tu estàs jugant amb això, t'agrada jugar amb nines, no hi ha cap problema, el problema és de la persona que no et respecta, que, bueno, afortunadament més tancada. I has de saber que hi ha persones d'aquestes que no ho entendran. Això per una banda. I per una altra, oferir-li estratègies. Quan dic estratègies vull dir... Sí, aportar solucions a cada moment que ell pugui. Sí, és a dir, nosaltres el que ens va funcionar molt bé va ser fer simulacions. És a dir, doncs venia plorant, mira, m'ha passat això a l'escola. Vale, vinga, jo ara faré de tu i tu faràs de la nana aquesta que t'ha dit alguna cosa, no? Llavors jo responia amb aquella agressió.
i després canviàvem els papers. Fèiem que fos ell el que fes d'ell responent a una agressió com aquesta. Llavors el que veia era que no és que repetís les meves paraules, sinó que ell construïa el seu propi discurs. I ho van fer una vegada, i una altra, i una altra. Al principi ell no responia quan li feien una agressió, no? I això fa que continuïn a venir agressions. Però va arribar un punt en què se va sentir segur per poder respondre, perquè ja ho havia assajat a casa, no? I allò va tallar. Clar, allò va ser clau. Allò va tallar, no? Això, l'oferir estratègies, el fer-li veure que no és ell qui té el problema, i després també reforçar molt l'autoestima, jo crec que han estat les tres claus que ens, que ens han ajudat. Vostè, que és un encert no superprotegir, sinó donar pautes? Sí, perquè és que no sempre. És com aquell, no et pesco els peixos, exacte, et compro la canya perquè pesquis tu, no? Sí, sí, sí. Clar, en vista de tota la vostra situació, això és el que t'impulsa a dir creem l'associació a Lleida perquè aquí ja manca? De fet, va ser una casualitat, no? És a dir, com a confluència d'astres, no? Ens vam trobar casualment en una trobada d'aquestes de famílies amb canalla i tal, amb una persona que era el que feia de monitor de la canalla, que casualment també vivia a Lleida, no? Que a més és del col·lectiu, i bueno, entre ell i un altre, que ells es portaven la coordinadora LGTBI d'aquí de Lleida, són la Bel i el Ruben, doncs bueno, ens vam trobar i em van convidar el primer 28 de juny després d'haver-nos conegut, i arran de veure la gent que venia, que va ser més gent del que acostumava a venir als actes d'un 28 de juny a Lleida, vam dir, ostres, hem de fer alguna cosa. Doncs ho vam deixar reposar i quan, bueno, al mes de novembre ho vam reprendre i vam dir, sí, fem-ho. Fem-ho perquè, per quatre motius. Una, perquè les persones ho necessiten a nivell personal, no? És a dir, hi ha moments a la vida d'una persona, una sortida de l'armari, o l'haver-te d'enfrontar la decisió d'agafar un trànsit, doncs que no és el mateix afrontar-ho sol que tenir algú, tenir un recolzament, no? Que ara no hi havia. Doncs per una banda, per l'acompanyament a la persona. Després, per crear un entorn segur de relació, que puguis conèixer altres persones, no? Que havien passat per experiències similars, relacionar-se, sortir, parlar. Entre uns entre els altres sí. Es donen idees, s'ajuden. Exacte. I s'estableixen llaços d'amistat, que també és molt important. Després, és a dir, al marge de lo que és pròpiament la persona, hi ha el que és més intervenció a nivell de societat, no? És a dir, fer molta visibilització del col·lectiu per normalitzar-lo, perquè clar, si tu no en parles, si l'amagues, sembla que, clar, saps? I llavors, doncs, bueno, a través d'actes culturals, de xerrades, de tallers en escoles, etc., altres tipus d'activitats culturals, i l'última és el que és reivindicació, no? De dir, bueno, de defensar els drets, és a dir, més enllà, un cop ja la persona està bé, no? Ja s'ha sociabilitzat, l'entorn, li estàs creant un entorn segur, doncs ara anem a defensar els drets, no? I anem a reivindicar que es facin coses. Sí, i, bueno, i donar suport a la família, també aconsellar i donar suport, perquè l'associació és el col·lectiu i les seves famílies. Sí. Sí, de vegades que et trobes que la persona ho té molt clar, és a dir, té molt clar, pues, que és gay i que vol sortir de l'armari, però el problema és que el troba amb la família, no? Que no sap com dir-ho, que, bueno, pues, o que la família no ho accepta. Exacte, la família no ho accepta. La família ha de fer un procés. Sempre que hi ha un procés d'aquestos, la família, és a dir, quan hi ha un trànsit, la família també transita. O quan hi ha una sortida de l'armari, la família ha de fer el seu procés d'acceptació. Hi ha casos en què és molt automàtic, ho diu, no, vale, ja ho sabia, saps? Tota la vida ho he sabut, no? I hi ha d'altres casos en què, clar, depèn de l'educació que hagi rebut aquella família, aquells pares, dels condicionants culturals, socials, religiosos, etc. Si estàs en un poble, en una ciutat... Exacte, això sí. Ja, clar, sí. En una sèrie de factors que poden influir moltíssim en que la família et respongui d'una manera o d'una altra. Totalment. I després parlem de la gent gran, els gais i lesbianes grans, que són els grans oblidats. Sí, n'hi ha.
I a més, hi ha un gran repte que ens hi trobarem d'aquí 10 o 15 anys amb el tema de les residències a la gent gran. Perquè, bueno, ja ha passat de persones que han viscut tota la vida fora de l'armari, que en el moment en el que han hagut d'anar a una residència han hagut de tornar a entrar a l'armari. I clar, això és molt, molt frustrant per una persona que ha tingut una vida plena, no? D'haver de reprimir, d'haver d'amagar qui realment ets. Una mica per això i per abusos per part de gent jove que es produïen sobre gent gran és perquè es va crear la Fundació Enllaç, que està a Barcelona, sí, que està especialitzada en gent gran. Amb gent gran. Sí. Sí, sí. I fan una labor, sí, molt bona. Sí, nosaltres també ens hem trobat de casos de persones que no han sortit de l'armari, tenen més de 70 anys, no? No sé ni si sortiran, i han estat tota la vida reprimits. I clar, això també són situacions molt dures, no? Perquè aquesta persona ha patit moltíssim. Clar, són, sí, sí, les vivències d'aquestes persones són dures. I ara jo et pregunto una contradicció que fem la gent gran. Gent gran ja em refereixo a mi mateixa. Per exemple, quan els nens, quan jo era petitona, doncs els nens eren els cotxes, les nenes eren les cuinetes i les nines. Quan jo ja em vaig fent més gran, en l'època que hi ha els nostres fills, ja sents i tothom diu, no, hem de normalitzar els joguets. I els nens i a les nenes han de tindre cuinetes i cotxets i això. I ara arriba un moment que veus jugant amb un nen a cuinetes i a nines i diuen, ui, que aquest nen és gay. Això passa. Passa perquè els canvis culturals, és a dir, són coses que tenim molt, molt arrelades. Val? Tenim molt arrelat que les nenes tenen un rol, és a dir, hi ha el que se'n diuen els estereotips de gènere, no? És allò de dir nena, és a dir, automàticament, nena, rosa, cuetes, nines, val? Delicada, fina i tal. Si és un nen, doncs ja ha de ser més brutote, cotxes, pilotes, val? Llavors, què passa? Que això ho tenim molt, molt, molt interioritzat. I per més que intentem canviar-ho, que de fet és el que busca la coeducació, no? El no marcar els nens i nenes des de petits, sinó que ells puguin jugar amb qualsevol tipus de joguina, vale? I explorar. Per més que ho vulguem canviar, de vegades ens traeix aquest subconscient, no? I passen aquests comentaris, no? De dir, ui, aquest nen, si juga amb nines, ja està, és gay. Però, bueno, és una feina que s'ha d'anar fent. Que s'ha d'anar fent. S'ha d'anar fent, vull dir, que no canviarem ni amb un, ni amb cinc, ni amb deu, ni amb vint anys. S'ha d'anar fent. La coeducació, sí, és molt important. S'ha de treballar en coeducació. Molt important i s'ha de treballar des de molt petits. Ja molt petits. De fet, hi ha experiments que han agafat un bebè recient nascut, l'han vestit de blau i l'han donat, no? Llavors veus que quan la persona a qui no li diuen si és nen o nena el té, pues, al veure que va vestit de blau, ai, mira, ets un nen, oi, que fort que ets, comencen a tractar-lo així i seràs molt valent i tal, saps? Allò, sí, força. Sí, sí. I després han agafat la mateixa criatura, l'han vestit de rosa, no? I li han donat, doncs, amb unes altres persones. I aquelles persones, a veure la rosa, la tracten delicadament. Oh, que bonica, que guapa que ets, segur que ets que seràs ballarina, que seràs molt dolça, saps? És a dir, que molt inconscientment, des de abans que neixin, des de que sabem que seran nens o nenes, no? Quan ens ho diu el ginecòleg, ja t'estàs creant les expectatives i ja els estàs marcant. Llavors, amb la coeducació el que intentem és trencar aquests estereotips, aquests rols de gènere, i que puguin créixer d'una manera més lliure. Ai, ens queden tantes coses per parlar, sí. Que acaba el temps, però és que ens queden tantes coses que m'agradaria que un altre dia poguessis estar i tenim que plantejar-nos tertúlies, sobretot per informar, perquè contra més informada estigui la gent, menys tabús trencarem. I tant. Qualsevol que es pugui ficar en contacte amb vosaltres és sí. A la web colorsdeponent.cat. Correcte. Vosaltres esteu al Centre Cívic de la Mariola, que ens han cedit sí, avui sí, aquest sí, espai sí. Tan magnífic. Som aquí.
I teniu alguns dies en concret o...? Tenim dies d'atenció del grup de suport psicosocial els dilluns. El que passa és que ho fem amb cita prèvia, és a dir, a través de la web contacten amb nosaltres o també ara tenim un número de telèfon que poden contactar per telèfon, per WhatsApp, correu electrònic i llavors concertem cita. I en breu posarem en marxa dos grups, el grup de joves de 12 a 18 anys, perquè hem detectat que és una edat molt complicada i que pateixen molt la canalla i necessiten trobar, tenir un suport. Enganxar-los amb l'adolescència. Sí, i trobar iguals, no? I després el grup trans, grup de persones trans, perquè també ens trobem que ens acaben arribant persones trans després d'un llarg periple per diferents centres de Lleida, sense saber ben bé on anar, i quan descobreixen que sí, que a Colors de Ponent hi ha persones trans, se'ls obre el cel. Clar, una finestra que tenen, sí, exacte, per poder obrir-se. Moltíssimes gràcies, Sandra. A vosaltres. Però que dependent, més trobades. N'hi haurà més. Molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Des de l'Associació de Malalts i Familiars d'Ictus de Lleida, el nostre consell d'avui és: el tabac, l'alcohol i les drogues augmenten la probabilitat de patir un ictus. El consum crònic d'alcohol de més de 3 vasos de vi al dia s'associa a un increment de risc de l'ictus. El 18% dels ictus es poden atribuir al consum del tabac. Es pot aconseguir tenir millor salut amb el poder de la ment? Aquest tema és el que parlem amb els convidats d'avui, que ens acompanya Marta Mitjana, psicòloga de l'Associació Antici de Lleida. Gràcies per vindre. Ignacio Gracia, vicepresident de la Fundació Renal Jaume Arnon. Moltes gràcies per estar aquí. I Olga Gelón, directora assistencial i neuropsicologia de NeuroLleida d'Aspit. Hola. Un tema que és complicat, és feixuc però senzill. I, bueno, vosaltres mateixos ja ho dieu. És molt important l'actitud, sobretot l'actitud positiva d'una persona davant d'una malaltia. És molt important. Vosaltres penseu que, depenent de com ens prenem aquells primers moments davant de quan ens diagnostiquen qualsevol malaltia, aquells primers moments, depèn de l'actitud que nosaltres tenim en aquell moment, o l'actitud que ens fan tenir persones del nostre entorn, nosaltres podem afrontar millor, pitjor, aquell inici de període de malaltia? Sens dubte. Sí. Jo penso que no podem separar en cap moment salut física de salut mental, és a dir, quan parlem de salut parlem del PAC, no? De fet, si anem a buscar la definició de salut, veiem que la mateixa OMS ens diu que la salut és el benestar físic, mental i social, per tant, ja queda inclòs, no? El fet de separar-ho, bueno, és evident que es retroalimenta bueno, al final tot són peces d'un engranatge que per a que funcioni, no? Ha de... cada part té el seu pes. I les emocions són molt importants, no? Sí, jo personalment penso que lo que nos falta probablement es aprender a gestionar las emociones, ¿no? Precisamente, porque tenemos una información, no hace falta tener una aptitud con P, sino una actitud, ¿no? que te permita que esta, este impacto que produce en ti una noticia negativa, como es una noticia de mala salud, te pueda sobreponer, ¿no? Entonces, pues a nosotros nos parece muy importante este primer momento, pero es que además no solamente este primer momento, sino que pensamos que se puede aprender, ¿no? Se puede aprender a afrontar la situación. Sí, sí, totalmente de acuerdo. Respecte a aquesta capacitat de que es pot aprendre, jo tinc la sensació que en la societat en general la sensació és que ja s'ha de tenir una capacitat mental per afrontar les coses. I reconèixer aquesta debilitat emocional, és això, per la molta gent és no, jo puc afrontar.
i realment situacions molt complexes amb les que vivim, doncs, amb les nostres entitats, però també amb la societat en general, que en la vida sempre aporta dificultats, moltes vegades es necessita una ajuda. I el fet de reconèixer que un mateix, aquesta ajuda, jo vull, tinc que demanar ajuda, això costa moltíssim, costa molt a moltes persones. I penso que és molt important, per exemple, que es facin programes com aquests per posar en rellevància que lo important que és la salut emocional i que se n'ha de parlar i que ens condiciona moltíssim, tal com deien els meus companys, no? La salut emocional condiciona la salut física. És que encara hi ha la idea de que estàs malament, vas a un psicòleg. Exacte. O vas a un psiquiatre, estàs boig. Exacte. Sí, sí. Jo no necessito un psicòleg, jo no estic boig. No? Sí, i és sí. Per això que n'hem de parlar d'aquests aspectes. Esto es una de las cosas típicas de la enfermedad renal que nosotros tratamos desde la Fundación, que lógicamente con esta enfermedad se tienen que ver muchos especialistas. Y entonces, a lo mejor, una persona que le puede ayudar es un psicólogo, ¿no? Nosotros en la Fundación tenemos una psicóloga que ayuda a las personas. Y hay algunos pacientes que nos comentan esto. Y bueno, yo en broma, porque me gusta llevar siempre el tema un poco a lo jocoso, ¿no? Para quitarle hierro, yo siempre digo, bueno, vamos a ver, resulta que tengo una enfermedad que es grave, de hecho se llamaba terminal, que no nos gusta este término, que es una dieta imposible, que no hay manera de hacer esta dieta, que no puedo beber agua, que tengo que hacer un tratamiento como la hemodiálisis, por ejemplo, que es un tratamiento muy duro, y cuando resulta que no soy sumiso a este tratamiento, me mandan al psicólogo porque resulta que yo además estoy loco, ¿no? Bueno, lo llevo un poco a la broma, pero que realmente es un poco la tendencia, ¿no? Decir, bueno, sí. ¿Y qué más me van a hacer, ¿no? Después de esto, cuando lo que realmente se pretende es dar una ayuda y fomentar, potenciar unas herramientas que todos podemos tener para afrontar la situación, ¿no? Uh-huh. Es importantísimo y vital. La paraula resiliència, us he comentat abans, és una paraula que m'encanta, que és molt desconeguda, però és molt important, és la capacitat, no? de saber assumir agressions continuades, no? que pot rebre una persona. Sí, sí. Nosaltres, per exemple, amb el cas del VIH, bueno, després d'un diagnòstic de seropositivitat, la resiliència és clau, no? Aquesta capacitat d'adaptació a la nova situació. Nosaltres ens trobem que una persona que rep un diagnòstic de VIH, ja només per això les taxes de problemes de salut mental ja augmenten. Vale? Parlem de trastorns de tipus neuròtic com poden ser l'ansietat, la depressió, l'insomni o un trastorn per estrès posttraumàtic. Llavors, a més, amb el VIH estem parlant d'una malaltia que per si sola afecta el sistema immunitari, per tant, ja debilita el sistema immunitari. I a part d'això, hi ha tota una sèrie de situacions estressants per la persona que també tenen una influència directa en aquest sistema immunitari, com per exemple el moment del diagnòstic, no? El moment en què la persona rep el diagnòstic de seropositivitat, rep un impacte emocional que haurà de gestionar i que, bueno, que és una situació molt, molt estressant. De quina manera els ajudeu a gestionar aquest primer impacte? Bueno, nosaltres des del Servei d'Atenció Psicològica el que fem és un acompanyament amb aquestes persones. És primordial respectar els seus temps perquè cada persona reacciona diferent i el nostre paper és acompanyar-los cap a l'acceptació de la malaltia. No sabem si serà un camí curt o un camí llarg, però bueno, la nostra feina serà acompanyar-los, que tinguin una bona qualitat de vida i que puguin viure una sexualitat positiva. Que moltes vegades, no, després d'un diagnòstic de seropositivitat, doncs ens trobem amb aquest problema, no? Que sí. Si ara tinc una parella, què faig? Li he de dir, no li he de dir, serà com fins ara o serà diferent? I vosaltres també heu de treballar l'estigmatització, no? Sí, clar, a més de tot això que et deia, és una malaltia que porta un estigma social associat molt, molt gran, molt gran, i és un factor més estressant i emocionalment impactant amb aquest aspecte. L'important és que diu que s'han de respectar els temps, no?
amb totes aquestes evolucions? Exacte, no pots forçar, no pots dir, necessito que en 2 mesos ja hagis fet el canvi. És important que, tal com deia ella, no, fer aquest acompanyament i situar-te amb la persona. Tu com ho veus des de NeuroLleida? Clar, nosaltres a NeuroLleida el que fem és atenem persones que tenen diferents tipus de discapacitats, la majoria malalties, patologies neurològiques, la majoria són patologies neurològiques cròniques, i que sovint el que porta es tracta de tenir que acceptar aquesta discapacitat que en molts casos és sobrevinguda. La persona havia tingut un desenvolupament normal i de cop, moltes vegades és de cop, no? Per un traumatisme, un accident, un ictus, es troben amb aquesta discapacitat que és amb problemes o de mobilitat o amb problemes mentals, amb problemes cognitius, i el que s'ha de fer és ajudar aquesta persona a veure quines habilitats té per fer front a aquesta situació i el que dèiem abans, o sigui, donar-li a aquesta persona, ensenyar-li a fer aquest canvi en la seva actitud. Hem d'entendre que moltes vegades el problema està en que quan ho vivim ens afecta tant, no som capaços de tenir buscar una solució activa del problema. Nosaltres el que fem és ensenyar a situar-se en la situació i buscar quina és la manera de resoldre aquella situació, aquell problema que està afrontant, que està vivint aquella persona, perquè moltes vegades és no me'n sortiré jo, per a què, ara quin sentit té continuar vivint així, i es tracta d'ensenyar, de fer preguntes diferents i de quina manera pots agafar-te les coses, buscar altres solucions a la teva situació. Moltes vegades el que fem és ensenyar és a dir, el nostre cervell el que fa és per una economia, una gestió d'economia de recursos, és sempre buscar la solució fàcil. Va, doncs jo sempre ho he fet així, doncs, i a vegades el que hem d'entendre és això, aquesta manera que tu t'has afrontat a la vida, de quina manera t'ha aportat solucions, moltes vegades molt poques. No? Llavors es tracta de dir, això, quan tu has tingut aquest problema, ho has afrontat així, i la solució ha sigut molt dolenta. Anem a distanciar-nos, anem a buscar una solució diferent. I es tracta d'això, d'aprendre a fer les coses d'una manera diferent en com les havíem fet. I ensenyem a la persona a canviar la seva manera, la seva actitud. Però que és, això no s'aprèn d'un dia per altre. Però és curioso lo que habéis dicho las dos, que esto es en todos los sitios. Hay una enseñanza, un afrontamiento personal, o sea, es personal, pero que a la vez de cada persona podemos hacer un afrontamiento global, ¿no? Que esto es un poco la situación a la que nos lleva la resiliencia, ¿no? Nosotros, sí. Por ejemplo, yo ahora mismo en la web de la Fundación estoy haciendo unos artículos sobre resiliencia y enfermedad renal, porque, bueno, pues lo intentamos aplicar en el tema concreto nuestro, pero la idea es de qué forma todas estas cosas que a uno le sirven de forma individual, porque claro, estamos muchas personas con muchas capacidades distintas y muchas personalidades diferentes, pero que a la vez las herramientas nos sirven a todos igualmente, ¿no? Cada uno tiene un tiempo, cada uno tiene una medida de esta herramienta, pero afortunadamente, digo afortunadamente, en la mayoría de los casos que nosotros observamos, esta resiliencia, a lo mejor uno no sabe que está haciendo resiliencia, pero está utilizando herramientas para superar la situación y cada vez se va encontrando que no solamente supera la situación, sino que realmente aprende, ¿no? Tiene un aprendizaje que le hace ser incluso mejor persona. Comentábamos antes, es que hay quien no tiene una autoestima, o hay quien no tiene una madurez suficiente, y esta experiencia vital, este enfrentarse a la situación concreta, le ayuda no solamente a superar una situación puntual, que puede ser de una asociación, o sea, de una enfermedad o de otra, sino que además le ayuda a ser otra persona, ¿no? Otra persona mejor, otra persona más capaz. Això al final té un objectiu preventiu, no? Entenc jo, perquè quan hi ha una millora de salut, moltes vegades no podem, és molt difícil atribuir, no? Dir, per exemple,
doncs un 50% és degut a la salut física i un 50% uh-huh. d'aquesta millora és degut a la salut mental. Això, sí. això és impossible. Uh-huh. Però sí que el que tu dius, no? El fet d'adquirir aquestes habilitats, d'aprendre noves estratègies, nous estils d'afrontament, fa que aquesta persona, quan en el futur s'hagi de tornar a enfrontar uh-huh. amb una situació estressant, ja tingui aquestes eines. No? És a dir, tota la feina que estem fent ara amb aquestes persones té un... Claro, es que no solamente te sirve para afrontar esto, lo que decía yo, ¿no? Que luego eres una persona que no le das tanta importancia a temas que no la tienen, sí. y aprendes a darle valor a las cosas que realmente la tienen, y claro, esto te hace afrontar las cosas de otra manera, ¿no? Aunque sean sencillas. Yo tengo, he leído un libro que es muy curioso, que habla de la inteligencia racional, ¿no? que es bueno, la capacidad que tenemos de entendimiento y demás, la inteligencia emocional, que es bueno, de qué forma nosotros nos enfrentamos emocionalmente a las cosas, y dice que lo que tendríamos que hacer es juntar las dos para llegar a la inteligencia ejecutiva, que es un poco la que nos iba a ayudar a gestionar tanto un problema como otro, ¿no? O sea, a aprender a ser de alguna manera una persona integral, o sea, con capacidades para lo físico, para lo emocional, para lo mental, para, o sea, para todo lo que nos venga en la vida, ¿no? Que es un poco, a nosotros nos ha tocado un poco esta situación, un poco más en el límite, como digo yo siempre, pero se puede utilizar para cualquier circunstancia. Nosotros tenemos esta, pero cada uno en la vida tiene una circunstancia, ¿no? Eso es importante. El projecte és com el bus de la salut. Sí. A vosaltres, per exemple, us pot ajudar moltíssim per primers contactes amb persones que a lo millor inclús desconeixen aquest tema i per saber afrontar... Hombre, nosotros el bus de la salut, concretamente, este proyecto lo que hacemos es prevención, diagnóstico precoz de problemas cardiovasculares y renales. También hacemos donación, fomento de la donación de órganos en el bus. Pero no hay un seguimiento de las personas porque el proyecto es la atención primaria, o sea, no, la información que se obtiene en el autobús pasa directamente a atención primaria para que sea atención primaria el médico de cabecera el que le haga el seguimiento que le tenga que hacer. Entonces, nosotros en la fundación lo que hacemos más específicamente es al colectivo de pacientes renales. El bus de la salud es un proyecto para toda la población. Es para toda la población, esto pero es. Bueno, perdona con ese... Sí, sí, sí. Una miqueta, no, está claro. Nosotros, hombre, la verdad es que en el bus de la salud hay un tema que nosotros hemos visto, ¿no? Que está muy relacionado y es el bienestar y la alegría que lleva el que vaya un autobús a un pueblo, ¿no? Y me decía el fotógrafo, me decía, es que yo me he sorprendido que han venido dos señoras y se nos han echado a llorar emocionadas y nos han abrazado de que les habíamos llevado el bus a su pueblo y que les habíamos hecho unas pruebas y que les habíamos llamado y que, o sea, la gente se siente reconocida, ¿no? Porque yo tengo una anécdota que me preguntaron en una conferencia, me dijeron, ¿qué opina de que el paciente sea el centro de la atención sanitaria, que es lo que queremos ser, ¿no? Entonces yo le dije, bueno, yo llevo toda mi vida siendo paciente, aunque ejerzo por horas de paciente, pero llevo toda mi vida siendo paciente, y claro, yo contestaría como Gandhi, que era un señor que estaba con un taparrabos allá en el Quinto Pino, y le preguntaron y le dijeron, ¿qué opina usted de la civilización moderna? Y entonces él contestó lo mismo que contesto yo, que esa sería una buena idea, ¿no? O sea, sería una buena idea que el paciente fuera el centro de la atención sanitaria. El bus de la salud me parece que es un proyecto que pone al paciente en el centro porque lleva el servicio al paciente. Esto es como las asociaciones, lo que sucede es que las asociaciones y demás no son una entidad pública, quiero decir, son unión de pacientes en la mayoría de los casos o de personas sensibilizadas en el problema que se unifican para buscar soluciones. Pero suplen muchas funciones que tendría que hacer. Esto es, ¿no? Lo que hago, ¿no? Això donaria per una altra tertúlia. Per una altra tertúlia.
projectes, per exemple, com Fem Salut, Activa't i Suport Positiu, són tres projectes que feu des de... Sí, des de l'Associació Anticida, sí. Nosaltres treballem amb dues grans àrees. Per una banda tenim tota l'àrea de prevenció i promoció per la salut, de la que no parlarem, i per altra banda tenim l'àrea d'atenció a les persones seropositives. Dintre d'aquesta àrea trobem tots els projectes d'atenció social, inserció laboral, atenció jurídica, pis d'acollida, i un dels programes és Foment per la Salut, que és el que pretén millorar la salut emocional de les persones. Dins d'aquest programa hi ha diferents projectes. Un és Fem Salut, el que em comentaves, que és on s'engloben totes les teràpies complementàries, naturals, alternatives, cadascú els hi diu una mica, els hi fica la nomenclatura que vol, que serien la reflexologia podal, el reiki, les flors de Bach. Després tenim el projecte Activa't, que és un projecte de foment del temps de lleure i de les habilitats socials, que es fa a través d'activitats com manualitats, esport, excursions o passejos. I després tenim el projecte propi d'atenció psicològica, que se separa també amb dues rames. Un és Informe Ponent, que és l'atenció psicològica de persones seropositives a dins del centre penitenciari, és a dir, persones privades de llibertat, i l'altra és l'atenció psicològica que fem a l'entitat i la que comentàvem abans. Olga, vosaltres des d'Aspit també, déu-n'hi-do, on te poso? Clar, projectes, clar. Des d'Aspit sí, hi ha moltes àrees, però el que és vinculat ara amb el tema que ens porta i que ha anat sortint aquí, l'àrea de la prevenció, que lliguem la prevenció amb el tema del poder de la ment. Fixem-nos que realment... malalties que pensem que són freqüents en la població, com és l'ansietat i la depressió, realment hi ha una part molt important de persones que tenen ansietat i depressió. Bueno, sí, això és que jo sempre he tingut aquest problema, sí, bueno... realment l'ansietat i la depressió són una generadors de moltes malalties físiques. Mm-hmm. Una quarta part de la gent que acudeix al metge de capçalera per problemes físics, no, els símptomes que presenten no tenen una explicació física. I molts d'aquests símptomes es deuen a problemes psicològics. I molts d'aquests és per no haver afrontat situacions com ansietat i depressió. Ansietat ens dona problemes de memòria, problemes gastrointestinals, molts problemes, problemes respiratoris, taquicàrdies, ansietats, depressió... El que fem, molts psicòlegs, entre altres coses, dins de NeuroLleida, tenen tot el que és l'àrea de prevenció, és conscienciar a la població general de la importància de com les actituds que han de tindre durant al llarg de la vida perquè és per prevenir el desenvolupament de malalties. Fins i tot que sapiguem ja, hi ha molt cada vegada més evidències de que el desenvolupament d'una demència en l'envelliment tenen molts més números de tenir demències persones que han tingut malalties d'estrès, depressions, durant l'etapa de la vida. Llavors, és per això que això ens lliga una miqueta amb el que dèiem al principi, no? De dir, parlem dels problemes emocionals, parlem-ne perquè són importants, d'acord? No és allò, ai, a mi m'ha tocat, no, és condicionen. No, comencem primer amb com ens agafem les coses i cada vegada, si no ho agafem bé, cada vegada poden acabar amb problemes aquests, de problemes mentals, i després ens poden afectar també el tema físic. Per tant, és important que es facin programes dedicats a l'atenció dels problemes dels factors emocionals. Doncs jo us prometo que tornarem a fer tertulis, tornarem a parlar de temes d'aquests perquè ho hem de potenciar, perquè hem de parlar del tema. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquesta estoneta amb nosaltres. Moltes gràcies i us veig la propera vegada. Gràcies. L'autoestima, que hem de pujar l'autoestima. Hem de fer tot el possible per pujar i valorar-nos una mica millor. I això ho heu de recordar sempre, igual que el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.